Honorable conseller de Justícia, secretari de Comunicació i directors generals del Govern, diputats, conseller de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, president de Foment, director de l'Oficina Antifrau, consellera i consellers de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, directors de diversos mitjans de comunicació de Catalunya, president del clúster, vicepresident, conselleres i conseller del CAC, amics i amigues, molt bon dia a tothom. Com deia, bon dia a tothom i gràcies per ser avui aquí en aquesta ja tretzena edició del Fòrum de la Comunicació, un fòrum que, com tots vostès saben, pretén reflexionar i debatre sobre el futur de la comunicació a casa nostra. Avui tenim un títol especialment suggerent, un títol que anuncia una conferència francament interessant, com és la crisi, comunicació i reputació, la rebel·lió dels ciutadans. I comptem per desenvolupar aquest tema amb un ponent d'excepció, el senyor Jaume Giró, que és director general de la Fundació Bancària La Caixa i director general de comunicació del grup La Caixa, el qual li vull agrair especialment que hagi acceptat la nostra invitació, i més especialment perquè no és una persona que es prodiga poc, una persona que, diguem, fa poques conferències, poques intervencions, per tant, li vull agrair especialment que hagi volgut acceptar la nostra invitació. Una persona amb una àmplia trajectòria professional, amb un profund coneixement del món econòmic financer, però també dels mitjans de comunicació, recordem que ell és periodista, i permeteu-m'ho dir per aquells que el coneixem, una persona amb una intuïció especial per analitzar amb precisió tot allò que està succeint a la nostra societat. Permetin-me una petita llicència per il·lustrar el tema que tractarem avui. La petita llicència és una cita del pensador i escriptor alemany Wolfgang Goethe, que deia, en alemany, "Alles in der Welt lässt sich ertragen, nur nicht eine Reihe von schönen Tagen", que traduït en alemany, en català no rima, però traduït seria, en aquest món es pot suportar tot, menys una successió de dies bonics. D'acord amb aquest pensament, òbviament Goethe hauria estat encantat de viure en els nostres dies, perquè els nostres temps no es caracteritzen precisament per la monotonia, sinó pels canvis continus, accelerats i per les transformacions. Les transformacions és el que estan patint, en alguns casos patint, en alguns casos adaptant-se molt adequadament, la majoria de les empreses i de les organitzacions i de les institucions, per com a conseqüència d'una irrupció conjunta d'una crisi econòmica, d'una crisi social, d'una crisi de valors, d'una crisi dels mitjans de comunicació, després m'hi referiré molt breument, i també com a conseqüència de la revolució tecnològica. Vivim en un món que, agafant una expressió del sociòleg polonès Zygmunt Bauman, és un món líquid. Un món líquid que es caracteritza per uns canvis accelerats, per unes enormes incerteses i per una gran inseguretat. Jo crec que aquesta és la gran inseguretat, és una de les qüestions que explica aquesta desafecció o aquesta de pèrdua de confiança de la ciutadania en les principals institucions, ja siguin polítiques, ja siguin econòmiques. Com deia, em referiré breument als mitjans de comunicació, perquè jo crec que realment la crisi ha impactat molt directament en els mitjans de comunicació. Ha impactat des d'un punt de vista econòmic, naturalment, perquè aquesta crisi és una crisi de consum i per tant ha provocat, això els directors que hi ha aquí ho saben molt millor que jo, una davallada molt important dels ingressos publicitaris, que nosaltres en l'informe del sector hem xifrat amb aproximadament un 40%, però no només això, sinó els ha impactat molt directament les transformacions tecnològiques i concretament la revolució digital. I això ha comportat un canvi profund de les formes de consum audiovisual, però també de les formes de consumir la informació. Avui en dia, molta gent entra primer a Twitter per assabentar-se del que està passant i després segueix amb els mitjans online. I tot i reconèixer les grans i enormes virtuts d'aquests nous serveis de comunicació, m'agradaria aquí manllevar un concepte, una idea del periodista Joaquim Maria Puyal, que a més ens acompanya en la sessió d'avui, que es referia a que els mitjans de comunicació, i concretament els periodistes, són absolutament importants, són absolutament imprescindibles per tal d'oferir a la ciutadania les claus d'interpretació d'allò rellevant que està succeint. Per tant, els periodistes el que han de fer, i crec que necessitem, és descodificar la informació i alhora tenir uns mitjans que generin credibilitat. Però és que a més la revolució digital ha comportat un altre
qüestió molt important, que és realment la multiplicació de l'oferta. Multiplicació de l'oferta, sobretot en l'àmbit televisiu, en l'àmbit audiovisual, una oferta global i molt potent, i que impacta molt directament amb els mitjans propis. Per tant, un dels nostres reptes és veure com podem fer per preservar, per consolidar i per enfortir, a ser possible, els mitjans catalans i en català. Això ho intentarem fer a través de l'encàrrec que ens ha fet el Parlament del llibre blanc del sector audiovisual. Ho farem amb tots vostès, ho farem amb el sector, amb l'acompanyament de la Secretaria de Comunicació, i esperem trobar aquestes respostes. Les respostes, però, per impulsar la credibilitat empresarial, recuperar la confiança i aconseguir el recolzament social que necessiten les organitzacions, aquestes respostes segur que les trobarem en la conferència d'avui, conferència d'en Jaume Giró, al qual li vull una vegada més agrair que hagi tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació. Gràcies i el deixo amb ells. Gràcies. Bon dia a tothom. Honorable conseller, president de Foment, secretari de la Comunicació, amigues i amics, en primer lloc, permeteu-me que de manera molt amable i cordial porti una mica la contrària a l'amic Roger Lopache, perquè jo no us vinc a donar una conferència. No acostumo a donar-les, però avui tampoc he vingut sobretot a intercanviar pensaments i reflexions amb vosaltres sobre alguns temes que estic convençut que poden ser d'algun interès per tothom i compartir aquestes reflexions conjuntament i de tal manera que després al torn de preguntes també puguem compartir qualsevol altre dubte o reflexió que us pugui venir sobre el que comentarem en aquesta trobada de matí de divendres. Per tant, si us sembla, començarem. He vingut, doncs, sobretot, abans el Roger deia que el títol és atractiu. Jo, bàsicament, us puc assegurar que són, tot el que veurem són temes que, a nivell molt personal, penso que estan transformant completament la vida en la que estem vivint tots, a nivell polític, a nivell mediàtic, a nivell empresarial i financer, i que de vegades no som encara prou conscients de la transformació tan radical, en el sentit etimològic de la paraula, que estem patint. No? En primer lloc, farem un repàs ràpid pel nou entorn social, econòmic i mediàtic que una mica el Roger ara ja feia referència amb la seva presentació. No? Sabeu que els anglosaxons són molt propicis, molt favorables sempre a buscar acrònims. Ells estan parlant d'un entorn VUCA, que en català seria VICA, en el qual doncs, hi ha una volatility, uncertainty, complexity, and ambiguity, és a dir, un món amb molta volatilitat, coses que són d'una manera fa 15 dies, avui les veiem diferents, i podeu pensar en qualsevol cosa que tingueu ara al cap i veureu com això és així normalment i especialment als nostres dies, amb un grau d'incertesa molt alt, no tenim veritats absolutes de moltes coses, en general no hi ha veritats absolutes avui, molt complexa, no podem buscar solucions senzilles al que està passant i amb un alt grau d'ambigüitat. No està clar si és un tema blanc o negre, normalment els grisos són els protagonistes. No? I per tant, amb aquest entorn que comentem, que insisteixo, no sempre es té present, la nostra aproximació a la solució de problemes, a qualsevol nivell, insisteixo, no pot ser com abans. Ha de ser un diagnòstic realment molt acurat per tenir en compte aquest entorn que dèiem d'alta volatilitat, ambigüitat, complexitat i incertesa. Què podem fer davant d'això? El que segur que no podem fer és prendre solucions ràpides i de manera improvisada. Val? Hauríem de ser el que diuen també els anglesos, el awareness, o sigui, prendre consciència d'això. El primer és prendre consciència, perquè si no prenem consciència, si ens creiem que el món és com feia 15 o 20 anys, anirem malament. Probablement anirem malament. I
en segon lloc, allò prepare and resolve, o sigui, estar completament preparats amb les idees clares del que podem fer, però amb un alt grau de flexibilitat amb tot amb tota la nostra actuació. Està molt bé que fem plans estratègics a 5 o 10 anys, però aquests plans han de tenir un alt grau de flexibilitat, no? Hi ha una frase que és molt coneguda i molt antiga, però que continua plenament vigent, que és aquesta del Darwin. Avui, més que mai, escolta, no és el més intel·ligent, no és el més fort, sinó que realment aquell que s'adapta al canvi doncs, és el que realment va endavant. No? Portem uns anys, ja 6 o 7 anys, d'una crisi molt àmplia, no només econòmica, va començar sent econòmica, però no només econòmica. No? Una crisi que, com comentava el Roger també, va afectar de manera molt important als mitjans de comunicació, al canvi social, vull dir, els ciutadans avui han canviat radicalment la seva manera d'abordar els problemes i d'apropar-se a això que en diem el poder, val? Poder econòmic, financer, polític, i tot això ha generat una crisi de confiança també. El coincidir al mateix moment, en aquests darrers 6 o 7 anys, un grapat de crisis que podem, si us sembla, anar veient, per anar una mica, no sembli que això són paraules, no? Crisi econòmica, l'hem superada, no l'hem superada, escolteu, tots estem escoltant i llegint doncs, que a nivell macroeconòmic comença a haver-hi un canvi, és veritat, hi ha unes xifres a nivell d'indicadors macroeconòmics que està canviant. Ara bé, el PIB a Espanya portem ara mateix un any, en el tercer trimestre del 13, el tercer trimestre del 13 va començar a experimentar un canvi cap amunt molt lleuger i que s'ha anat mantenint, però de manera encara molt tímida. D'acord? Aquí veieu aquesta curva, aquest double dip, aquesta doble caiguda que ha tingut el PIB a tot l'estat. No? I per tant, el creixement no és encara prou alentador per crear llocs de treball, per impulsar l'economia real. L'evolució del número d'aturats, home, doncs les coses també han anat millor, la taxa d'atur per un cantó està baixant, però per altre, com hem vist aquest mes d'octubre, i creix el número d'aturats. Això per què passa? Això és una cosa que sol passar després d'una crisi molt profunda, perquè la gent a la que veu que hi ha signes de reactivació, encara que siguin febles, com estem ara mateix comentant que passa aquí al nostre país, doncs comencen a apuntar-se de nou gent que no estaven apuntades a la Tresoreria de Seguretat Social o a l'Institut d'Empleu, doncs es tornen a apuntar. Per tant, escolta, es crea llocs de treball, però encara hi ha molta més gent que entra quan havia abandonat completament qualsevol esperança de trobar feina. No? I tercer indicador, per mi també claríssim, de si ja estem bé o no. Escolta, l'endeutament, això que segur que heu sentit moltes vegades, l'apalancament de la societat, tant a nivell de famílies com a nivell d'empreses, com a nivell de sector financer, continua sent molt elevat. Aquí veieu amb la línia gris, només és perquè tinguem una idea, no es tracta aquí de fer una xerrada de molts números, però a nivell, la línia gris és l'endeutament de les famílies que està al voltant d'un 80% del PIB, val? I l'endeutament de les empreses que és gairebé el 110% en aquest moment del PIB. O sigui, el conjunt de la deute de totes les empreses és superior al PIB d'Espanya. No? Un país endeutat, una empresa endeutada, una família endeutada té una sèrie de condicionaments que us podeu imaginar determinen molt l'evolució econòmica, el consum, l'estalvi, el no estalvi, el anar a un restaurant, etc etc. I per suposat la llibertat, quan més endeutat estàs, menys llibertat tens per actuar en general, no? A la vida. No? Per tant, aquesta és la situació econòmica, d'acord? Estem millor que fa 10 anys o de fa 8 anys, sí, però estem encara començant un escenari que haurem de consolidar molt lentament. A nivell
sociopolític com estem. Doncs no cal que us digui, perquè tots segur que ho coneixeu, igual o millor que jo, en els darrers 2-3 anys ha hagut doncs, una situació al conjunt de l'Estat i especialment també a Catalunya doncs, que ha fet crear una tensió a nivell doncs, polític, d'opinió pública, molt gran amb diferents fronts, no només el front que tots tenim al cap ara del tema català, que també, i molt especialment, sinó també tots els casos de corrupció i canvis importants que no passen desapercebuts tampoc. Vull dir, escolta, no es canvia de rei cada dia, no es canvia de secretari general del PSOE cada dia, no apareixen moviments polítics ciutadans nous. Bé, està en un canvi, en una transformació molt, molt, molt important. No? Per tant, tot això fa que visquem aquest entorn que, com us deia al principi, no sabem, jo crec que avui ningú sap a on ens portarà. El que sí que està clar és que s'està transformant moltíssim tot l'entorn sociopolític a Espanya. No? I si tot això és així, com està el nivell de confiança? No? Aquesta és una enquesta del febrer del 2014. Val? Totes les dades que veureu són molt poques, però totes he procurat que siguin molt actualitzades. Escolta, aquesta enquesta, que té molt de prestigi d'Edelman, doncs marca com el govern, en aquest cas, avaluava, preguntava pel govern espanyol, doncs té un baix nivell de confiança. Després, com veurem, és una cosa bastant generalitzada. Les empreses es mantenen amb un 38%, els mitjans de comunicació una mica superior i els únics que mantenen un nivell de confiança alt davant de l'opinió pública són les ONGs, les entitats socials, etc., que malgrat tot l'entorn que estem vivint mantenen un grau important. No? Si això era a nivell de l'Estat, com va a Catalunya? A Catalunya la confiança i la valoració de ciutadans cap als diferents col·lectius professionals, veureu que és la que és. Vull dir, els polítics estan en un nivell baix, només superats en negatiu pels banquers. Banquers, diguem-ne que els professionals de la banca i de la política compartim aquest pòdium negatiu en quant a la valoració. És normal, amb la que està caient no podria ser d'una altra manera. No? Després, si voleu, en el torn de preguntes ja entrarem en més detall, però bé, a la classe política tan necessària, si em permeteu, com la financera, li passa una mica que al final la gent generalitza i, per tant, és molt difícil que la gent, en un moment com el que estem vivint, el ciutadà pugui extreure el gra de la palla. Val? I amb els 6 o 7 anys de crisi severa, dura, i que hi ha milions de famílies que han patit tant, és normal, i almenys des del sector financer hem de fer aquesta autocrítica i dir, escolta, ja passarà, no tots som iguals, però això hem d'assumir que és així. Sorprèn positivament que, com veieu, el col·lectiu professional dels periodistes, dels comunicadors, doncs estan, escolta, en una posició doncs, força digna a dalt de tot. No? Llavors, això és així a nivell social que ha passat, doncs, tota aquesta llarga crisi econòmica, aquesta crisi de confiança, doncs això evidentment porta com a conseqüència doncs, una magnitud de protestes socials a Espanya molt gran. Espanya a l'any 13 i a l'any 14 ha estat el país de tota la Unió Europea on més manifestacions s'han produït. Penseu, de tota la Unió Europea on més manifestacions convocades legalment s'han produït, ja no compto les que es puguin convocar sense demanar permís. No? I des de la crisi, i això és una primera reflexió que hauríem de tenir tots, tinguem la responsabilitat que tinguem, empresarial, política, patronal, financera, etc. Escolta, el ciutadà té molt clar que em pot passar a mi, és a dir, no entendríem moltes intencions que hi ha ara si no comprenguessin prèviament que el ciutadà ha interioritzat el que passa. Perquè tothom, si no li ha passat amb ell, té una germana, un cunyat o un tiet o el seu pare que li ha passat i que ha patit greument la crisi. Val? I que té 40 anys
50 anys, està amb l'atur, tres fills, etc. Llavors, em pot passar a mi, això, la gent del carrer ho té molt interioritzat, cada cop estem més desprotegits, amb raó o sense. Però la gent té aquest pensament i també diuen, sé que he de fer alguna cosa, vull fer alguna cosa, però encara no sé què i com. Val? Llavors, què és el que connecta avui en general amb els ciutadans? La il·lusió per un futur millor, vull dir, tots els estudis, totes les enquestes que podem fer vislumbren, demostren que la gent el que li mou, el que li empeny amb la seva vida, aquell clic que et fa moure, és la il·lusió per un futur millor. Sentir-me part del canvi, la gent vol sentir-se part d'algun canvi, el que veu no li agrada. Escolta, tots els que estem aquí tenim alguna responsabilitat, molta, poca, mitjana, però tots... Llavors hem de ser conscients que la gent veu quan s'aixeca al matí un quadre que no li agrada. I diu, escolta, vull que això canviï i vull sentir-me part del canvi i que m'ho expliquin aquells amb qui confio. Val? Aquí hi ha una paraula que anirem veient amb aquesta xerrada, que és el tema de la confiança. Que m'ho expliqui algú amb qui confio. L'altre àmbit transcendental de la societat, el món dels mitjans de comunicació. Val? No perdré ni 30 segons en explicar com important és el sector dels mitjans de comunicació per qualsevol democràcia que s'entengui com a forta i com a sana. No cal dir-ho perquè tots els que esteu aquí ho sabeu millor que jo. Escolta, hem patit molt. Més de gairebé 300 mitjans de comunicació han tancat amb el que portem de crisi. Gairebé 11.000 i escaig llocs de treball que s'han perdut en el sector. Ha hagut una revolució interna tremenda per elements que ja coneixeu, però que podem entrar i ara alguns els canviarem, els comentarem. I tot això ha transformat molt tot el panorama. Val? La crisi econòmica ha afectat a les empreses en quant a empreses periodístiques, però a més han tingut altres crisis més pròpies, més particulars, que és la pèrdua de lectors. Els lectors, abans també ho comentava molt bé en Roger, i ho veurem, vull dir, evidentment els lectors, els que teniu fills o filles, ja ho veieu, vull dir, ells estan molt ben informats, estan molt ben informats, però gairebé ningú va al quiosc a comprar un diari. S'informen a través directament de les tabletes o de l'iPhone, de l'iPad, etc. No? Els diaris perden paper, perden publicitat. Si no em falla la memòria, mireu, l'any 2008 la inversió publicitària a tot Espanya eren 15.000 milions d'euros. 15.000 milions d'euros. L'any 2013 han estat 10.100. La majoria d'aquesta diferència, una mica més d'un 40%, de 15.000 a 10.000, amb números rodons, ha anat en els mitjans convencionals, diaris que han perdut la publicitat. Llavors, evidentment, això fa, com us podeu imaginar, fa molt difícil la viabilitat econòmica. No? S'han hagut més canals de televisió, s'han fragmentat les audiències i Internet és el mitjà que va creixent cada cop més, però que en els diaris, en els mitjans convencionals, Internet no els hi aporta l'ingrés econòmic suficient com per fer rendible o per compensar la pèrdua que tenen amb els mitjans convencionals. Per tant, què passa? Doncs que s'està una mica o bastant precaritzant la feina del periodista. O sigui, una persona clau amb el sistema, tal com ens hem posat tots d'acord amb què hauria de funcionar, uns poders, un contrapoder, uns mitjans de comunicació, la feina del professional de mitjà de comunicació, quan encara té, diguem-ne, la sort, el privilegi de mantenir-la, s'ha precaritzat amb les condicions econòmiques i s'ha precaritzat amb les condicions de treball, perquè normalment han de fer la seva feina per el diari, per la televisió i pel mitjà Internet del seu propi grup. Per tant, això no és gratuït, això té unes conseqüències, vull dir, en quant a la qualitat, en quant a moltes coses que no són el mateix que abans. No? Sorgeixen nous mitjans de comunicació alternatius, el crowdfunding, sabeu que és la manera de captar recursos a través d'Internet,
per crear nous mitjans de comunicació o per altres iniciatives. Només aquest any passat, el 13, va haver-hi més d'un milió de projectes de crowdfunding que van obtenir més de 5.000 milions d'euros. No? Mitjans alternatius, molts periodistes d'aquests 12.000 que han perdut la feina creen nous mitjans de comunicació, mitjans alternatius, mitjans, evidentment, doncs, més radicals en els seus plantejaments. Alguns d'ells fan gala de no tenir publicitat, viuen de subscripcions i en forma de cooperativa i estan configurant el nou quadre que s'està ara fent i que estem tots creant en el món dels mitjans. No? És molt, molt important i veure com alguns d'ells fets amb molta professionalitat i que van tenint cada cop doncs, més ressò, més influència. No? I el món de les xarxes socials, que us he de dir que ja ho coneixeu, però que és impressionant doncs, com multiplica doncs, la seva influència i, per tant, també com veurem el seu poder cap al consumidor, que l'ha canviat, com veurem al final de la xerrada. No? Les xarxes socials mouen els mercats completament, no cal ni dir-ho, que qualsevol tuit genera tot un riu de conseqüències. Vull dir, el dia de Sant Jordi de l'any 13 va haver-hi un tuit fals informant que el president Obama estava ferit i amb el que va durar aquell rumor, que van ser només 20 o 25 minuts, el Dow Jones va caure 150 punts. Evidentment, la Casa Blanca de seguida va reaccionar, no? Que és el que hem de fer ara qualsevol institució, està molt pendent, monitoritzar molt tot el que passa a les xarxes socials per poder contrastar i reaccionar si hi ha algun rumor fals. Menys seriós, però també molt significatiu, va ser quan a la final de la Super Bowl del 13 va haver-hi un blackout, una apagada de totes les llums, i Oreo, aquesta marca famosa de galetes, que era un dels anunciants que havia fet un anunci amb la pausa de la Super Bowl, però va aprofitar per fer un tuit que venia a dir "You can still dunk in the dark", o sigui, tu pots mullar fins i tot a l'oscuritat, amb una frase amb doble llenguatge, val? Mullar la galeta amb el té o amb la llet. Llavors això va tenir una repercussió impressionant i va tenir un impacte molt publicitàriament molt més gran que no pas l'anunci que havien fet a la televisió. Val? Aquest tuit que van fer mig en broma, mig en sèrio, amb l'Oreo. No? Per tant, escolteu, a nivell més polític, doncs, la primavera àrab, escolta, no sé si hagués passat o no hagués passat. Segurament al final les coses acaben passant, però que passés d'aquella manera tan ràpidament i amb un canvi tan inesperat, probablement sense la xarxa social no hagués sigut possible. No? No vull fer aquest repàs sense detenir-me ni que sigui breument amb el sector financer, sinó alguns de vosaltres podeu pensar que vull silenciar o ocultar el que ha passat al sector financer. I els que em coneixeu sabeu que no. M'agrada agafar les coses tal com venen i el toro per les banyes. No? Escolteu, el sector financer ha tingut una crisi espectacular, una crisi brutal, com mai s'havia vist. Cal dir també que això no comença aquí, no comença a casa nostra. Això, a l'origen, a l'esclat, comença, com sabeu, l'any 2008, als Estats Units, amb la caiguda un matí de dilluns a setembre de Lehman Brothers, un banc d'inversió, també vull deixar-ho clar, no era un banc comercial minorista, un banc d'inversió que fins a llavors totes les agències de rating i altres bancs d'inversió doncs, qualificaven com un banc completament sanejat i que evidentment això provoca una pèrdua completa de confiança en el sector financer i un pànic en els mercats. Les associacions, les grans patronals hipotecàries americanes també cauen com a conseqüència d'això. I això al final ràpidament arriba també a Espanya i en el nostre cas doncs,
que en aquesta crisi, no amb l'anterior que va haver-hi en els 90, que va ser sobretot una crisi de bancs, en aquest cas és una crisi de caixes. Després, si tenim temps, podem entrar per què era de caixes i no de bancs. El sector financer entra també a partir de l'any 9 amb una crisi brutal. Penseu que s'estan pagant les conseqüències, no ha estat gratis, encara que la gent pensi que això se va de rositas, home. No, de 55 entitats financeres que hi havia a Espanya n'han quedat 17. Aquí aquest gràfic és no perquè llegiu, que ja sé que no podeu llegir res, llegeu on esteu segut, però sí perquè veieu la diferència que hi ha entre l'esquerra i la dreta. Totes les entitats que hi ha a l'esquerra queden reduïdes a molt pocs grups degut a aquest procés de reestructuració brutal que es produeix en el sector financer. No? Amb oficines, ho veieu, fins a l'any 2008 van creixent el número d'oficines bancàries, és a dir, per entendre'ns, les botigues del sector financer a Espanya, on van els clients, van creixent, i a partir del 2008 van caient. Al voltant d'un 30% han caigut del 2008, avui un 30% han hagut de tancar oficines i un 25% d'empleats han perdut la seva feina. És a dir, evidentment, el sector financer ha patit. S'han tancat, com deia, més de 13.000 oficines, s'ha hagut de recapitalitzar el sector 80.000 milions d'euros i hi ha hagut algunes entitats, no totes, han rebut ajuts públics de l'Estat, que també cal dir, quan això també es critica molt, ara no és el moment d'entrar-hi a fons, perquè això portaria una altra xerrada, però bé, escolta, hi ha uns ajuts públics a les entitats financeres per evitar rescat d'Espanya. No, és que, escolta, el rescat es va evitar, sí, es va evitar el rescat d'Espanya, però es va fer un rescat financer que va ser el que va permetre que evitar l'altre. Llavors, amb tot aquest panorama que ha hagut, com se'ns veu en el sector financer? Com se'ns veu? I recordeu que al principi deia res pitjor que fer un mal diagnòstic. Avui en dia, tal com estan les coses, el que fa un mal diagnòstic, escolta, ho paga. Llavors, escolta, el sector financer, o almenys escolta, l'entitat que jo represento, hem de fer un diagnòstic real de com se'ns veu. Se'ns veu culpables, en general. El sector financer se'n veu culpables de la crisi, que ha hagut casos de manca d'integritat, de manca d'honestedat, de manca de capacitat de reacció. Vull dir, això, insisteixo, hem de posar-nos a la pell del ciutadà que ha patit molt. I, escolta, aquesta és la visió que han tingut. Això són, escolta, tot això són portades i fotografies de portades de diaris, que evidentment no hi cabrien aquí, diguem que fer un monogràfic d'això, perquè ha sigut realment molt fort, però és un fenomen que es retroalimenta. Si hi ha casos, hi ha moltes portades, hi ha molts titulars, doncs evidentment el ciutadà pensa que el sector financer en el conjunt ha estat un desastre. Escolta, hem de jugar amb això, no ens queda un altre. Abans vèiem una enquesta d'Edelman i del CEO, aquesta és la darrera del CIS. No? Llavors, escolta, els bancs abans no sortien mai al CIS, val? Ara comencem a sortir, val? Des de l'any 12 comencem a sortir. I a Espanya, ho veieu amb el gràfic més de la dreta, de tots els països, a Espanya és on més ha caigut la confiança en el sector financer. Ha caigut a tot arreu, a tota Europa, però a Espanya ha caigut 29 punts des de l'any 2008 la confiança del ciutadà en el seu sector. Si això ha estat en el conjunt d'Espanya, a nivell internacional, com se'ns ha vist? Se'ns ha vist bé? Ho han compensat els mitjans internacionals? No, tot el contrari. Els mitjans internacionals, diguem-ne que han aprofitat també doncs, per destacar sempre la part més negativa. No? Penseu també que això, primer, és normal. Els mitjans internacionals, els més influents, normalment tenen propietat anglosaxona, i això al final és un món en competència. Si un pot destacar una debilitat de l'altre, normalment es fa. Llavors, evidentment, els mitjans han estat, doncs, durant tots aquests anys, destacant molt les dificultats que tenia l'Estat amb la crisi. Aquesta que veieu és una portada
The Economist, una portada real, no us creieu que és broma, del mes d'agost de l'any 12, on, com solen fer bastant, no és la primera ni serà l'última vegada, juguen molt amb allò de is pain i pain. Sabeu que pain és dolor, és una cosa que fa mal en anglès. Llavors, jugaven molt amb que realment la crisi provocava un dolor tremendo amb aquest símbol que encara la majoria d'ells simplifiquen d'Espanya, que és el toro. No? Aquesta portada encara no ha sortit, aquesta sí que és una portada fictícia, que espero que algun dia potser la posen, però falta veure, no és molt probable. Amb tot aquest entorn que hem viscut a nivell social, polític i de crisi econòmica, de crisi social i de mitjans de comunicació, què està passant amb el ciutadà? No? Un tema importantíssim. Escolteu, el canvi aquest del 2008 cap aquí també ha canviat molt la visió que el ciutadà barra consumidor té. Per què? Perquè fins ara les empreses miraven molt el producte que teníem que vendre, que oferir, si un producte financer o un producte d'equipament domèstic. Val? Ara és molt més el client, es pensa en el client. Totes les grans entitats fem perfils de clients, segmentem el client, veiem què pot necessitar, quins valors té, perquè amb tot el que hem parlat, unit en el boom tecnològic, aquella gràfica que vèiem que ara amb un iPad o amb un iPhone tens tot. Et connectes a internet, envies els correus, tens les notícies. Amb això ha fet que el ciutadà, que abans tenia un poder molt més acotat, ara té un poder molt més gran d'opinar, d'intervenir al debat, de decidir el que fa i el que no fa. És un productor, emissor, receptor i distribuïdor d'idees i continguts. I això és així, i no sé si som prou conscients d'això. No? Vull dir, la ciutadania avui en dia és el centre de l'estratègia empresarial. No? I això, amb la digitalització de la informació que estem tenint, ha creat un nou actor que és aquest consumidor amb un poder enorme, val? Que abans necessitava molts aparells per poder interactuar amb la societat, amb el món empresarial, amb el món polític, amb el món d'influència. Ara no, escolteu, ara pot estar a on estigui, pot estar al cap de setmana i et pot crear realment un corrent d'opinió positiu o un corrent d'opinió negatiu. Val? Evidentment això és una caricatura, no? I com totes les caricatures és exagerada. Però, escolta, qualsevol ara ha d'anar molt més en compte amb el que diu. Per suposar les grans empreses i les grans bancs, però també qualsevol professional, perquè segons com ho diguis, escolta, et pots trobar de seguida amb dos o tres que fan una piulada i allò comença mig en broma i acaba sent un problema que has de resoldre immediatament. No? Per tant, escolteu, aquest canvi, tot aquest canvi de la societat que estem veient i encara hi som, vull dir, no ha acabat això. I com deia abans, ningú sap com acabarà. Però aquest canvi el que s'hi ha suposat és que tot allò que abans en deien el poder, val? Les empreses, els bancs, els grans mitjans de comunicació, els partits polítics, probablement ara tenen menys poder que abans. El control no és com abans, val? Ara és molt més compartit, és molt més fragmentat, és molt més dispers. I això hem de prendre consciència d'això, perquè el ciutadà realment ha canviat, té el poder i ho sap. Val? Llavors, per què és tan important conversar? Mireu, en qualsevol àmbit empresarial, financer, polític, hi ha com tres camps. Això és important que ho dediquem un minut només. El camp dels espais pagats, val? Els que tu pots pagar, seria, per entendre'ns, una pàgina de publicitat, un patrocini, un spot de televisió, el que vulgueu. Els paid. Els owned, els propis, que seria escolta, la pàgina d'internet que tu tens, el teu perfil de Facebook, les teves botigues, els teus aparadors, els teus missatges que són propis teus. I els guanyats, val? Els earned, els que tu guanyes, que és una mica el word of mouth, el boca a boca, el que el ciutadà recomana a un altre ciutadà. I que és avui
el que té més poder, el que té més legitimitat, el poder de recomanació que un ciutadà fa a altres ciutadans sobre una opció, sigui la que sigui, financera, política, empresarial, la que sigui. Val? I aquests espais, com us deia, els espais guanyats són els que tenen, els que generen més confiança i més compromís. I aquests nous players que abans, escolta, no sé, escolta, cada 4 anys votaven, però ara no, ara és cada dia. Ara és cada dia l'examen. No? Hi ha un estudi de Nielsen, també de l'any 13, que ho explica. No? Vull dir que, escolta'm, els espais guanyats, no aquells propis teus o aquells que pots pagar una pàgina de publicitat o un esport, no, no. Els espais guanyats de recomanació ciutadana són els que tenen avui més poder que mai, més recomanació que mai. Escolta, avui divendres per la nit estem amb uns amics i ens diuen, escolta, hem anat a sopar al restaurant i no saps el bé que hem sopat, te'l recomano, vés a tal lloc. Escolta, això té més força o menys força que 10 espots de televisió sobre aquell restaurant? Si un amic teu, del que tu confies, o un familiar en el que tu confies, que te'l creus, et diu alguna cosa, això té molta més importància. Això multipliqueu amb tota la revolució tecnològica digital que hem vist. Llavors, una mica el social advocacy, no? És una miqueta el que diuen de tu és molt important. Buscar els que no són teus, però que poden parlar de tu. D'acord? Aquest recolzament social, aquest social advocacy, a través d'aquests mitjans que, com deia, no són els nostres propis, però que hem de guanyar d'alguna manera. D'acord? Llavors, avui en dia estem en una societat que cada cop més abandona aquest plantejament que feia el llibre aquest del funky business, d'acord? La societat de l'excedent que produeix empleats iguals, productes iguals, serveis iguals. Per què? Perquè això ha canviat. És a dir, si tu fas els mateixos productes, amb els mateixos missatges, amb les mateixes prestacions, no tens cap futur. Per tant, ha de canviar. No? No és el mateix. Per molt que tu tinguis un producte similar, tens una cosa que és l'única que et diferencia, que és la teva reputació. Davant, no només la marca, perquè la marca en si mateix, què és la marca? La marca és el que tu te desperta, el que tu penses de la marca. És una reputació, d'acord? Per tant, escolta'm, el producte pot ser el mateix, però la marca és el que et dona o no fiabilitat, confiança, i el que tu hi creus o no hi creus. No? Aquesta idea de les empreses que són responsables ciutadans. La promesa corporativa que entronca una mica, ha d'entroncar amb la teva visió de negoci pròpia de cadascú, de cada empresa, de cada col·lectiu, però que permeti que els ciutadans ho vegin, s'ho creguin i ho recomanin. D'acord? Perquè, evidentment, com deia molt bé el Jeff Bezos, no? Vull dir, escolta, no, l'important d'una marca, l'important d'una corporació no és el que diu, cada cop menys. La gent, les paraules, se les creu relativament. Ajuden potser a crear o a sembrar, però les paraules és el fet, el que l'empresa fa o no fa. No? Per tant, la manera d'entendre la marca ha canviat molt. Val? I amb això acabarem. D'una eina de màrqueting avui ha de ser una eina per generar confiança, de buscar transaccions a buscar relacions, de buscar notorietat. Buscar notorietat és allò que us deia dels espais pagats, dels pay media. Està bé, val? Però no n'hi ha prou. No n'hi ha prou en fer una campanya. Una campanya, suposant que sigui bona, perquè això també, degut a la crisi, s'ha anat deteriorant una mica. Jo recordo fa 8 o 9 anys que a casa meva ho dèiem amb la meva dona, escolta, el millor de la televisió són els anuncis, perquè, si recordeu, hi havia uns anuncis espectaculars. No? Ara això també s'ha anat perdent. Vull dir que les campanyes tenen el poder que tenen. No? Per tant, s'ha de buscar la importància de les persones i posar l'èmfasi no en la comunicació purament externa, sinó en la relació directa amb el ciutadà. Directa amb el ciutadà. S'ha acabat, vull dir, ha canviat. Això s'ha canviat completament. No? Escolteu, abans es deia, escolta, un client satisfet explica la seva experiència a 5 persones. Jo recordo quan vaig fer SADE, que fa uns anys, però no fa tants. Escolta, un client insatisfet explica la seva experiència a 11, amb la qual vigileu perquè un client insatisfet explica la seva mala experiència a 11.
tant de bo fos 11. Tant de bo fos 11, no són 11. Avui un client que tu no has estat a l'alçada, que no has respost a les teves expectatives, un ciutadà que està dolgut, que està decebut amb l'oferta que tu li ofereixes, ho explica a milers. Un ciutadà, amb un aparatet. Val? Per això dic que això ha canviat molt. Escolta, un símil, per acabar d'entendre això que parlem, almenys amb els que ens agrada el futbol, i crec que a tots ens agrada una mica, podem entendre-ho bé. No? Escolteu, els espais propis, val? Tot l'espai de defensa del mig del camp, són espais que es podem controlar. Pots controlar el que tu dius amb la teva revista, amb la teva web, amb les teves oficines. Tens uns espais pagats al mig del camp que t'ajuden, amb publicitat, i uns espais guanyats, val? Que tens que guanyar a la delantera, val? En el camp contrari. Però què passa actualment? Què passa en aquests moments? Que els camps contraris estan ple de gent que opina. La gent opina de tot. No? Tu no estàs sol allà dient el que tu vols. Tot el que tu dius hi ha ple que diuen el contrari. Val? Diuen que no estan d'acord, que ho veuen diferent, que creuen que aquella mesura no és l'adequada. Llavors, és molt difícil. A més, escolta, normalment no, tens tres àrbitres, en el cas, nostre d'un banc, no són tres àrbitres, són molts més. El Banc d'Espanya, el Banc Central Europeu, la CNMV, la European Banking Authority, això, posem tres àrbitres que opinen també, si ho fas bé, si ho fas malament. Llavors, tot això, estàs en un terreny, en aquest terreny on es juga de veritat l'opinió que tenen de tu, molt difícil, molt difícil. I de tal manera que si no ho fas molt bé, fins i tot t'inveeixen la teva pròpia comunicació, val? La teva pròpia, no només la guanyada, la teva pròpia. Llavors, escolta, què has d'intentar fer? Has d'intentar col·locar gent en el camp que tens que guanyar, el camp de la confiança i el camp de la recomanació, has de col·locar gent que sense ser dels teus, sense ser de la teva empresa, del teu partit, de la teva institució, parlin bé de tu. Perquè la gent, abans, recordeu que ho dèiem, vol ajudar a canviar les coses i vol saber qui confia. Però no pot ser només parlar nosaltres de nosaltres mateixos. Necessites gent en els espais guanyats que siguin gent que parli de tu, que et recomani i que sigui diferent. De tal manera que tot això et permeti al final aconseguir els objectius socials de reputació i de rendibilitat que permetin generar la confiança necessària per tirar endavant. No? Perquè al final es tracta de ser nosaltres mateixos, ser molt autèntics, però acabem, com començàvem, amb una gran adaptació en els moments que vivim. El que no s'adapta està mort. I preparats per liderar la transformació de les nostres organitzacions. I amb això acabo i moltes gràcies. Quedo a la vostra disposició si hi ha qualsevol pregunta. Per aquest tema, naturalment, jo crec que ha estat una intervenció interessantíssima, però molt, alhora molt rigorosa i molt ben documentada. I, com deia, jo crec que té aquesta intuïció o aquest estudi per fer un anàlisi precís de la situació, el diagnòstic que deies tu, que era important tenir un bon diagnòstic, i alhora fer aquestes propostes per veure com generem aquesta confiança que hi plantejava. Ara és el moment del debat, no? Com deia ell, jo crec que feia una conferència, però posteriorment de la conferència hi ha un debat, hi ha una reflexió. Com sempre tenim un públic extraordinàriament qualificat, jo crec que val la pena doncs, poder fer un debat i aprofitar que tenim la presència del Jaume entre nosaltres per poder comentar aquesta qüestió. Per tant, qui vulgui. Sí, no se'm sent. Bé. Doncs ara millor. Doncs això, dèiem, qui vulgui començar, segur que hi ha moltes qüestions a plantejar. No n'hi ha gaire. Ara, segur. President de Foment. Sí, Jaume, m'agradaria
que ens expliquessis una mica el concepte de l'ètica dins de tots aquells moviments que ja l'interpretem, però que veure el teu pensament. Gràcies. Està clar que en diguem ètica, en diguem una nova manera de fer les coses, actuar des d'una perspectiva moral. Moral és una paraula molt mal entesa de vegades, no? però vol dir fer les coses d'acord amb la consciència, amb la naturalesa humana. Llavors, escolta'm, avui en dia els ciutadans no ens perdonaran fer malament les coses. Evidentment, un ha d'intentar fer-ho perquè s'ho creu que ha de fer bé les coses. Això és evident. Vull dir, com jo dic, el més maco a la vida és poder a la nit apagar la llum i dormir tranquil. Per què? Perquè has fet les coses ben fetes o les has intentat fer ben fetes. No? Però si això no arriba, suposant que això no sigui suficient, escolta, ni que sigui per un element de supervivència, autoprotecció i egoisme, hauríem de ser conscients tots de que en aquests moments del segle XXI, a punt d'entrar l'any 2015, els ciutadans no ens perdonaran que cadascú agafi les seves responsabilitats. Val? Les empreses, les organitzacions empresarials, els bancs, els partits polítics, vull dir, escolteu, la veritat, estem sotmetent a la ciutadania en una situació que jo crec que, sincerament, ha d'anar canviant. Ha d'anar canviant perquè, si no, no ens ha d'estranyar algunes coses que passen. I aquest rearme moral crec que és hora de fer-lo i és urgent que entre tots el fem. Molt bé, moltes gràcies. Dues reflexions que m'agrada. Les has comentat, però que si les poguessis ampliar. En primer lloc, està clar, no, que també amb les xarxes socials i la revolució tecnològica un dels grans temes és la immediatesa, és a dir, el canvi d'escala en els temps. No? Però a la vegada el més difícil de canviar en organitzacions, partits polítics en general, és la inèrcia. És molt difícil i, per tant, com es combina això, és a dir, la gent i les xarxes que volen canvis i els volen ara, d'avui per demà, i aquestes resistències, però no resistències, les inèrcies de les organitzacions, com combina això. I si fem a vegades, l'altre dia deia una persona en un altre àmbit, no, que moltes vegades quan veus que les coses són impossibles de canviar, és millor tancar la paradeta i fer-les noves. No? I per tant, perquè hi ha dues teories sobre això, una que és que han de canviar les marques i les reputacions perquè tenen coses sòlides i han d'intentar canviar, i hi ha un altre que diu que la crisi és tan gran, doncs, que és millor a vegades tancar i construir de nou. No? I per tant això també és una tensió de tot el que has explicat, que va relacionat amb la primera pregunta, però a mi m'agradaria que ens diguessis la teva opinió. Molt bé, gràcies. Aviam, quan parlàvem del gran poder que li dona en el ciutadà i en el consumidor les xarxes socials, no vol dir que sempre tinguin raó. El que sí que vol dir és que sempre els hem d'escoltar. Vull dir, la nostra obligació és escoltar. Vull dir, avui en dia hem d'estar escoltant el que passa i com passa, no? I llavors veure com ho canalitzem. Vull dir, escolta, hi ha molta gent que opina, milers, cada dia, milions. Llavors, es tracta d'estar molt a prop i escoltar i donar-li tu la velocitat al canvi. Per què? Perquè tu saps, tu tens la responsabilitat, cada institució té la responsabilitat de veure aquell mix que hi ha entre el canvi que se't demana i la realitat que tens. Entens? Però la teva responsabilitat és indelegable. Val? Tampoc val dir, no, és que em demanen això, no. Tu, la teva responsabilitat és gestionar la institució, el que sigui, i escoltar la societat. Val? Perquè si no l'escoltes, insisteixo, estàs perdut. Però no vol dir fer exactament el que et digui la societat, perquè també mal empresari, mal polític, mal dirigent seria el que només es guia pel que de manera conjuntural hi ha. Val? Això seria una altra cosa. Se'n diu d'una altra manera, això, no? Llavors,
jo crec que s'ha d'escoltar i tu tens la responsabilitat de gestionar el volant i de veure com poder fer els canvis. No? Evidentment, en aquests moments estem conduint en un camí que fa pujada i que està ple de pedres, no? I per tant hem d'estar molt curosos, però també ser conscients que la gent, com hem dit, no li agrada la foto del que veu i entre tots hem d'anar-ho canviant. Si em permets fer una pregunta també, Jaume. Tot això que deies és absolutament cert, tant el que s'ha reflexionat des de el públic com el que deies tu. El que és veritat també és que en aquests moments hi ha una certa tensió, no?, entre el que seria les llibertats i el que podríem dir-ne la certa seguretat. És a dir, abans la gent volia molta més llibertat, ara la gent també vol tenir una certa seguretat. Però aquesta seguretat pot tornar, és a dir, la seguretat aquesta d'una certa estabilització, no? Diguem, abans un tenia una feina i tenia la feina doncs, a 40 anys, estava a la SEA, tenia 40 anys. Ara, per posar una, sembla que sortia fa poc, la reflexió, quantes vegades canvia o canviarà una persona de feina al llarg de la seva vida? 11 vegades de mitja, deien el 2010, segur que ara canvia més. Per tant, el que també és veritat és que, diguem, ens hem d'acostumar, i segur que això és absolutament difícil, a viure en un món en els quals les incerteses augmenten d'una manera absoluta. La seguretat que donava la República Democràtica Alemanya, amb els seus absolutament inconvenients i manca de llibertats, però donava una certa, però això ja no hi és, no hi és i sembla que ja no tornarà. Per tant, també cal acostumar-se a fer front en aquests nous reptes. Completament. Aviam, jo penso, Roger, que en aquests moments la gent jove, no som ni tu ni jo, tu i jo estem bastant bé, però no som joves. Escolta, la gent jove, el tema de seguretat, tal com nosaltres vam créixer, ja no té. No et pensa en això. La seguretat en quant a estabilitat de què? Naixerem en un lloc, treballarem, estudiarem en aquell mateix lloc, buscarem la nòvia o el nòvio en aquell lloc. Escolta, ni s'ho plantegen, Roger. Això és un altre món, és una altra generació, ha canviat completament. La gent, escolta, quan busca feina, la busca on sigui. És igual que sigui a Barcelona que a Chicago, m'entens? I ha canviat completament. Per tant, aquest concepte de seguretat, en el sentit que crec que tu planteges, ja no existeix. Aquells no se'l plantegen perquè és un concepte plenament conservador, m'entens? Acabat. Vull dir, no, la seguretat ells la busquen d'una altra manera, que tinguin una feina per tenir un benestar i anar creixent, però no que estigui ni a la mateixa empresa, ni a la mateixa ciutat, ni, saps? Vull dir, ha canviat completament. Sembla que hi havia una paraula aquí. Antoni, sembla que i després ja, oi que sí? Després. Si no hi ha inconvenient quan parlem de poder-nos identificar per saber qui parlem. Jaume, seguint el símil de futbolístic, fins a quin punt hi ha una avaluació d'eficiència en un terreny, el símil futbolístic, sí. Si hi ha una valoració de l'eficiència en un camp, en diversos camps, en diverses lligues, abans de, o sigui, fent això abans que introduir jugadors nous en aquest terreny de joc, perquè cada vegada la defensa i la mitja sí que la tens aquí, però el món és molt gran i avui en dia les tauletes, tots els mitjans són instantànies i el contrincant el tens per tot arreu. La meva pregunta és, heu provat o es prova o es fan experiments, han fet camps de futbol diferents o sempre es juga amb el mateix terreny? Es juga sempre en el mateix terreny, però aquest terreny és un terreny global. Qualsevol cosa que fem, quan a les 7 del matí pengem els resultats trimestrals, immediatament tenim reacció de qualsevol país, d'Austràlia, de la Xina, de França, d'on sigui. No? Per tant, vull dir, escolta, qualsevol gran institució, i evidentment el grup La Caixa ho és, doncs juga en un terreny global i ha de buscar aquests jugadors que tu deies doncs a nivell global. Nosaltres som una entitat
catalana, amb seu a Barcelona, que fem els consells a Barcelona, no com altres, la seu no sé què, però fan els consells d'una altra banda, no. Fem tot aquí, però tenim una vocació global, val? Una presència a tot Espanya. Llavors, què vull dir amb això? Pues que el nostre terreny de joc avui és un terreny de joc global. Hi havia una pregunta allà i després la... Hola, Jaume, bon dia. Bon dia. Has dit que el que connecta amb la gent és la crear il·lusió per un futur millor. I amb un altre chart ens has ensenyat de que les institucions financeres teniu una imatge molt dolenta. Aleshores, què creus que esteu fent i què creus que tindríeu que fer les institucions financeres per crear aquesta il·lusió cara al futur i per millorar la vostra imatge cara a tota la ciutadania? M'imagino que una institució com vosaltres, que teniu la fundació, la vostra imatge és diferent de la resta d'institucions. Però què creus que tindríeu que fer per millorar aquesta imatge i ajudar a crear aquesta il·lusió col·lectiva a la nostra societat? Aviam, com haureu vist, en la meva presentació no he volgut venir a parlar de la Caixa, perquè sempre m'ha semblat bastant de mala educació quan ve algú a parlar de lo seu, saps què vull dir? A mi em va demanar Roger fa molt de temps que vingués un dia a fer una reflexió de temes, no de fer un spot, no? Però, escolta, aprofitant la pregunta no preparada, escolta, us ho dic molt sincerament perquè és així, a més és comprovable, no? Vull dir, amb tota aquesta crisi, el que sí que puc dir, amb tot l'orgull, us ho dic, és que la crisi hauria estat molt pitjor sense la Caixa. Aquesta crisi hauria estat molt pitjor sense la Caixa. Per què? Escolteu, nosaltres hi ha hagut 133.000 famílies que, malgrat no poder pagar, han continuat, com ha de ser, amb la seva vivenda, no han fet desnonaments, han buscat sempre solucions, han fet cada any, com sabeu, 500 milions d'euros d'obra social. Es diu ràpid, aquí a Catalunya, 200, i aquest any seran 212, d'acord? Perquè hi ha més necessitats que mai. D'aquests 500, 212 a Catalunya. Escolta, pobresa infantil, que no se'n parla gaire perquè no queda bé, hi ha nens pobres aquí, a Catalunya. No cal anar a l'Índia, que està molt bé la gent que hi va. Jo ho respecto molt, aquí també n'hi ha molts. Escolta, malalts terminals, malalts, gent gran que mora sola, i normalment els que moren sols són gent que no té recursos. Segurament deu ser una casualitat, però la gent gran que no té recursos, que són gent pobra i que moren sola, i els hi posem equips per acompanyar-los amb la recta final. Per suposat, tot el món ja coneixeu de ciència, de cultura. Home, igual pequem de modèstia de no voler massa soroll, però nosaltres hem fet molt. Sabeu que hi ha hagut moltes entitats que han demanat ajudes públiques, ajudes de tots els nostres impostos. No? Nosaltres no només no hem demanat ajuda pública, que evidentment no l'hem demanat, sinó que hem posat 3.000 milions d'euros, 3.000. 1.000 milions d'euros que tenia d'ajuts públics Banca Cívica i que nosaltres hem tornat a l'Estat, al comprar Banca Cívica. 1.000 milions del fons de garantia de dipòsits que els hem posat i 1.000 milions més del Sareb, allò que vau llegir, el Banco Malo, 1.000 milions. Llavors, escolteu, nosaltres no som un banc més, som CaixaBank i intentem fer-ho de veritat, que no sigui publicitat. Si volguéssim fer d'això una campanya, en més de 500 milions, potser hauríem de dedicar-ne 100 a fer publicitat. Creiem que és millor dedicar-los a fer obra social i fer de tant en tant algun recordatori, perquè si no també et trobes que tothom es creu que tots som iguals i tots no som iguals. Hem de generar il·lusió. Això és el que jo crec. Sembla una cosa... No, és que és la veritat. La gent necessita veure que tu fas alguna cosa més enllà de la teva obligació. Cada empresa té la seva, cada col·lectiu professional té la seva. En el nostre cas, a més de fer la nostra feina ben feta, i creiem que la Caixa intentem fer-la, com sempre ens equivoquem. Tothom s'equivoca. Qui fa coses s'equivoca. No, intentem rectificar. Escolta, nosaltres, ja ho he dit abans, ningú ha perdut diners amb la Caixa.
escolta, ja sé que, home, només faltaria, ja us, evidentment, escolteu, no ha estat sempre així amb totes les entitats, eh? Val? I no hem demanat diners a ningú, hem ajudat a molta gent, intentem continuar fent-ho i mantenint la triple visió de la Caixa, el triple àmbit, que sabeu que ens fa difícilment imitable, la pota financera a través de CaixaBank, val? La pota social, que ja n'hem parlat, i la pota empresarial, que també sovint no, la gent no la té en compte. Escolta, tenim molts milers de milions invertits en participacions en empreses estratègiques que estem nosaltres. No sé què passaria si no hi fóssim nosaltres, eh? Però algunes d'elles molt rellevants aquí a Catalunya, com sabeu, Gas Natural, Aigües de Barcelona, etc. I altres fora, però també estratègiques. La pota empresarial, la pota financera, la pota social, això és el que intentem fer en uns moments que els marges financers per la Caixa i per tots els bancs són pràcticament nuls. Com sabeu, l'Euríbor està amb cotes rècord de mínimes i per tant tot el que fem ho fem pràcticament sense marge. I això no és cap crítica, només descric la realitat. En altres moments hi ha hagut altres marges. Portem 3 o 4 anys que no hi ha marges. Intentarem seguir fent-ho així. Perdona, perdona, que estava abans la consellera. Sí. No. Gràcies. Carme Figueres, soc consellera del CAC. I jo precisament la meva intervenció anava en aquesta direcció, és a dir, en aquests 8 anys, 7-8 anys de crisi, el que hi ha hagut, a banda de tot aquest escenari que ens has dibuixat, que jo crec que ha estat molt, molt encertat, és un increment de les desigualtats, a més, tot això ha comportat a més una desigualtat molt més gran entre aquell que té diners, aquell que guanya, aquell que surt endavant, aquell que tira endavant, i el que es queda totalment enrere. Amb el símil del camp de futbol és el que no pot entrar dintre el camp, dintre l'estadi. I el que està a la porta i que d'alguna manera està allà fora, que poder no tenir tan sols la força d'empuixar. Però és això, aquestes 100.000 famílies sense cap ingrés a la seva llar, aquests nens que mengen una vegada al dia, però ni esmorzen ni sopen, i mengen una vegada al dia, doncs amb els menjadors escolars, amb tot el que, i a vegades encara se'ns hem de plantejar què passa a l'estiu, que no mengen, o totes aquestes situacions en les que difícilment hi ha ni tan sols la capacitat, la força d'estar fent aquest tuit o aquest... I això, com a societat, ni el sistema financer, ni el sistema, ni els mitjans de comunicació, ni els mitjans polítics no ens ho podem permetre. Perquè en realitat és com una fal·làcia. Si estem mirant-nos un cantó i no veiem l'altre i no fem que aquestes desigualtats disminueixin, en el fons, és alguna vegada allò explota. I cada vegada, sobretot si aquestes desigualtats cada vegada incrementen més. I això jo crec que va una miqueta en la línia del que estaves dient, no? Però és molt de consciència i els mitjans de comunicació també haurien de ser proactius en aquest tema. Perquè precisament si... En una societat democràtica, l'esperit de la democràcia precisament està en això, no? En aquesta capacitat dels mitjans de posar la realitat en el seu lloc. Dels mitjans, de la política, d'afrontar la realitat i de disminuir les desigualtats i en general de tota la societat. Mira, jo crec que els mitjans sempre ho poden fer millor, però sincerament et dic que crec que amb aquesta crisi han posat molt en evidència els problemes que hi havia a la societat. Poden fer-ho més, segurament sí, crec que ho han seguit molt, i precisament perquè la majoria de periodistes, la majoria, també formen part d'un col·lectiu que ha patit molt. Val? Per tant, estan molt sensibilitzats amb aquestes situacions i són els primers que en fan ressò. Val? Sempre es pot fer més, però és evident que és així. Hi ha moltes dificultats, hi ha moltes desigualtats. L'altre dia vaig estar en un centre de nens pobres d'aquests que ara parlàvem, que apenas poden tenir un o dos àpats al dia. Si no surten d'aquesta situació, difícilment poden estudiar. Si no estudien, no poden competir en el mercat. I si no competeixen, continuaran sent pobres, excluïts. Perquè
Escolta, tots aquells que jo vaig veure tenen una característica comuna. Els seus pares ja eren pobres. La pobresa s'hereva. Saps què vull dir? És molt difícil trencar això. Com ho trenques? Oi, tenint uns recursos que et permetin alimentar-te, tenir la nutrició adequada, poder estudiar i llavors ja competir, com estan fent ja avui molts immigrants. Els nostres fills, escolta, avui en dia es tenen que lluitar per les notes de la selectivitat amb fills d'immigrants que han vingut, que la seva mare ha estat treballant 14-15 hores en una casa i el nano ha fet la universitat. Val. Hem d'aconseguir que també la gent que avui està exclosa socialment, entre tots, això no ho pot fer només una entitat, vull dir, però, ony, la Generalitat també té els seus problemes. Vull dir, no cal que recordem tota la crisi, l'endeutament, la Generalitat també, jo crec, llavors, estic convençut, jo ho sé, està fent tots els esforços que pot perquè això anar-ho revertint. Però són tantes necessitats i els recursos són limitats. Però també que vull dir una cosa per tranquil·litat teva. Aquí a Catalunya hi ha un grau de solidaritat molt gran. Val? Que amb això no en tenim prou, perquè jo no crec en la beneficència. Hem de fer-ho de tal manera que la cosa funcioni, que ningú es quedi enrere. Però de moment, et dic, entre recursos públics, recursos privats i la solidaritat, ens anem sortint. Josep Maria Girona, escoltant-te i veient-te, donava la sensació, que jo subscric, de que les coses passen molt de pressa, de manera que ho explicaves i el que explicaves. No correm el perill de que els elements conjunturals que requereixen de decisions constants, hora a hora, dia a dia, impedeixin veure el futur, impedeixin veure l'estructura, les qüestions més de fons? En els alts dirigents del país, en qualsevol dels seus àmbits, se'ls demana, o almenys espero d'ells, que mirin el curt, el mig i el llarg termini. Ningú pot actuar només pel curt termini. Entens? És el curt, és el mig i és el llarg. Pensa en l'àmbit que vulguis. Val? Nosaltres, imagines que només veiéssim la borsa, com va la borsa? Seríem molt mal gestors. Perquè la borsa, a més, escolta, per molts experts, ningú l'entén. No. Passem amb la millor nota als stress tests. Nosaltres i altres bancs de l'Estat, però nosaltres particularment dels grans, el millor en diferència, d'acord? Escolta, vam estar 3 dies caient a la borsa. Algú entén? Llavors, la borsa, ho poso com a exemple, és un tema de curt termini. Has de buscar el mig i llarg termini, vull dir, veure com està, com gestiones el curt, però pensant en el llarg, perquè tu has de pensar que les decisions que facis en el curt no et determinin o no et condicionin una situació negativa en el llarg. Escolta, la majoria d'institucions que jo conec, empresarials, seria molt fàcil gestionar el curt termini i gestionar 1 o 2 anys traient grans resultats. Ara estic parlant d'empresa, però aplica-t'ho on vulguis. Escolta, com quedaria el llarg termini? Has de pensar en el llarg també, perquè dius, no, jo em queden 2 anys, escolta, saps què? Trec reserves, inverteixo menys les inversions si em veig de cara al llarg i foto 4 coses de focs artificials. No, escolta, el responsable, qualsevol àmbit, petit, gran o mitjà, el responsable ha de pensar en el curt, mig i llarg termini. Un moment. Hola, bon dia. Soc Jesús Justos. Voldria reprendre una mica el discurs social, perquè està molt bé el discurs de la il·lusió, el discurs del canvi, el discurs d'aquesta nova societat. Jo sóc, com molts de vostès, de la societat rígida, que va dir el professor Bauman, i els joves són de la societat líquida. Però els dos no entenem res. No entenem com ahir, per exemple, es va pagar 1.300 milions amb una empresa privada per una indemnització i les farmàcies no cobren. És difícil mantenir el discurs de la il·lusió quan estàs veient això. M'agradaria saber la seva opinió. Gràcies. Fixa't que jo ho he dit d'una altra manera,
però he dit que tenim avui una situació amb la que els ciutadans estan emprenyats. Hi ha un malestar, d'acord? Perquè ja han passat moltes coses i ja fa massa temps que cada dia, quan obres el diari, els que encara obrim el diari cada dia, sinó les tabletes, veus coses que generen aquesta situació. Per tant, per això deia que hem d'intentar canviar les coses, però em poses uns casos concrets que no tenen res a veure, crec, amb els que estem aquí. M'entens? Vull dir, és un tema... Escolta, no puc entrar en aquest cas concret que dius, però ja et pots imaginar. Vull dir, escolta... Bon dia, senyor Giró. Jo sóc en Víctor Cucurull, de l'Assemblea Nacional Catalana, del Secretariat Nacional, i un parèntesi a mi, voldria dir-li que m'ha sorprès conèixer una iniciativa, avui no ha sortit en aquesta reunió, de l'Associació de Personal de la Caixa, que se'n diu Pla d'Acció Social, i que consisteix en una cosa tan senzilla com compartir allò que fem, que a cadascú li agrada, etc. Ho dic perquè, més enllà de la responsabilitat empresarial, social, professional, etc., hi ha un camp que connecta molt bé amb el que crec jo que és el nou paradigma, que és el que vos heu explicat molt bé, no? Que és aquesta, podríem dir-ne, empoderament de la persona davant, diguéssim, del que és la realitat, l'estructura, etc., social. Bé, dit això, que ho volia citar perquè a mi m'ha sorprès molt agradablement aquesta iniciativa, voldria preguntar com veieu des de la Caixa tot aquest procés tan ample, tota aquesta revolució pacífica, festiva, etc., que s'està produint des de l'interior de la societat catalana i que estem compartint absolutament, no només amb la il·lusió de joves que s'hi apunten i que surten al carrer i que diuen i tal, sinó fins i tot de gent gran i gent molt gran. És a dir, crec que és un fenomen d'una transversalitat extraordinària i naturalment des de l'Assemblea Nacional ens agradaria saber o tenir coneixement, ja sé que això potser es pot o no es pot dir en profunditat, però com a mínim sí una pinzellada de com ho veieu. Moltes gràcies. Jo pensava que podríem marxar sense parlar d'aquest tema. No, escolta, la situació és la següent. Mira, en primer lloc, per mi, molt important, i almenys intento explicar-ho a casa meva sempre això, la Caixa té gairebé 40.000 empleats. Val? Cada empleat té la seva visió i la seva opinió d'aquest tema que tu planteges, que és un tema molt important, molt rellevant, que està passant a la societat i que, per tant, t'enganyaria si et digués que la Caixa no s'ho mira i ho segueix amb interès. No? Però cada empleat, cada persona que es treballa i que té de dir, no sé què passa amb altres entitats, amb el nostre porten l'estrella de la Caixa al cor i la senten, i hi ha un gran orgull de pertenència. Cada un d'ells individualment té el dret, i a més l'exerceix, de pensar i de tenir la seva visió. I per tant, escolta'm, permetem que sigui completament respectuós amb el que cada un d'ells pensa i opina sobre aquest tema. Com a entitat, com a institució, escolta'm, abans he dit també, a més d'això, he dit una altra cosa, he dit que cadascú ha de fer la seva responsabilitat. Aniria molt millor si ho féssim així, cadascú la seva. Val? No dic res més, però cadascú la seva. Cada poder, el legislatiu, executiu, judicial, les entitats financeres, les empreses... Tu creus que seria bo que les empreses o les institucions entressin en política? Jo crec que no. Jo crec que no ens ho perdonarien, m'entens? Cadascú ha de fer el seu. I escolta'm, tot això que em parles tu pertany al món de la política, en majúscula. Val?
i per tant ho hem de deixar en mans dels polítics i el seu curs ha de ser un curs purament polític. Revés. Hi hauria una última pregunta, perquè com, segons, dues últimes que acabaríem, com sempre intentem acabar a 10:45, intentaríem respectar l'horari que fem. Bon dia, Jaume. Soc Salvador Aragonès, periodista. Jo volia saber, quan has parlat del tema de la credibilitat, que a mi em preocupa molt, perquè afecta molt els ciutadans. O sigui, els ciutadans, des de quan se'n poden enfiar, o fins a on se'n poden enfiar, de les xarxes socials, dels mitjans de comunicació, de la televisió, del cinema? On està la veritat? Aquí és un dels problemes. Naturalment, els grans poders públics se nodreixen d'informacions confidencials, etc., que aquesta no està a l'abast del públic. Llavors, si una piulada pot fer caure 4 o 5 punts la Dow Jones, doncs evidentment jo crec que no solament les institucions, sinó també les institucions, els ciutadans i les empreses s'haurien de poder protegir d'aquesta situació, diríem, una mica embolicada o totalment embolicada de les informacions que circulen pel món. A mi m'agradaria saber si tindries algun missatge que durar en aquest sentit, i com ho feu a la Caixa per dir, bueno, que no ens, per tapar forats, i no solament per tapar forats, sinó allò que deies també a llarg plaç, no? Com podem viure aquesta situació, diríem, amb una millor seguretat d'informació? Gràcies. Gràcies, Salvador. Dos reflexions fas tu. Un, la credibilitat. La credibilitat, de què depèn? Del que dius o del que fas? Vull dir, depèn del que fas. Val? I per tant, escolta, jo crec que tenim un camí molt gran, tots, la classe empresarial, la classe política, per canviar les coses, d'acord? Però, mentrestant, malauradament, molta gent ens posa tots en el mateix sac. Però això no ho canviarem. És molt difícil. S'ha d'anar fent a poc a poc. Però has d'intentar tu que les teves, o sigui, el que dius i el que fas vagin de la mà. No pot ser que diguis una cosa i en facis una altra. No pot ser que critiquis no sé què de l'altre i tu no t'ho apliquis amb la mateixa, amb el mateix rigor, d'acord? Per tant, escolta, de veritat, abans potser podies enganyar durant un temps a molta gent. Ara ja no. És impossible. O sigui, avui és impossible. Tot això, i encara no hem acabat, Vull dir, hem d'avançar molt. Jo encara me'n recordo quan fa només 5 o 6 anys semblava una cosa molt forta que es publiquessin les retribucions dels alts executius. Avui no només és obligatori, sinó el que no ho fa està perdut. I el que intenta fer trampetes també està perdut. M'ha comprès? Vull dir, llavors, això no fa ni 5 o 6 anys semblava una cosa escandalosa. Escolta, no, escolti, bé, no cobro tant, i aquí està, i aquí tothom ho veu. Escolta, perquè com sempre el que és raonable es pot explicar, i es pot explicar tot allò que és raonable. Llavors, i això no ha acabat aquí. Ja veuràs com anirà a més. Aquesta exigència de transparència anirà a més. Avançarem molt amb això. Després, xarxes socials. Escolta'm, estan per quedar-se, Salvador. Llavors, no podem posar portes al camp. No les podrem posar. No les, ningú. Llavors, s'ha d'estar atent, s'ha de monitoritzar el que passa i intentar reaccionar si hi ha una cosa que no és veritat. Perquè, evidentment, en un món així, per definició, hi ha gent que, sense mala fe o amb mala fe, un dia pot dir doncs que tu i jo no sé què. Llavors, oi, has de reaccionar ràpid per no pots fer gaire cosa més. Val? Després, evidentment, si tu has d'intentar crear un corrent d'opinió, doncs llavors has de ser proactiu i utilitzar els mitjans que hi ha.
escolta'm, l'altre dia, el diumenge aquest passat o l'altre, hi havia una entrevista a la televisió, val? A la Sexta, d'aquest líder polític emergent de moda, val? Que tots sabeu de qui estic parlant. Escolta, jo tinc tres filles i van venir dues filles corrents a veure la tele, cosa que ja no fan mai. No, la televisió, vaig parlar amb els diaris, la televisió com mitjà en el qual ens reuníem tots a veure alguna cosa, ja no és així. Però per què van venir? Perquè elles van saber d'aquesta entrevista a través de les xarxes socials. Me'n comprens? Tu vas per un mitjà convencional, però la gent jove ho coneix per un tuit. Escolta'm, què ha dit això? A on ho ha dit? A tal lloc? Ah, escolta'm, on ho fan? I t'enganxes. Què vull dir? Escolta, ara hi ha un motor, val? Que el mitjà convencional és el que és complementari. Però hi ha un altre món que cada cop és més driver d'actituds, de coneixements i comportaments per un segment d'edat important. No? Jo ara anava a donar l'última pregunta, que a més, tot i reconèixer l'increment de les xarxes socials i d'internet, deixem defensar encara la televisió, que té una presència important, 250 minuts, persona i dia, i crec que encara diguem, val la pena realment remarcar-ho. Roger, escolta, la televisió és importantíssima. Avui encara és el mitjà de més influència, amb diferència, el mitjà més seguit, el que reuneix més milions de persones. Disculpeu si m'he explicat malament, no volia dir que un li treu el lideratge a l'altre, sinó que ara ja no és només la televisió, d'acord? La televisió, escolta'm, aquí que estem al Consell Audiovisual de Catalunya, també permetem dir una cosa, Roger. Jo sempre dic que Catalunya no pot intentar ser líder en tot, val? Però si en alguna cosa pot ser líder és en el sector audiovisual. És un dels sectors on a nivell de productores, de creatius, de mitjans, som més avançats a nivell europeu. Per tant, no seré jo qui critiqui això, tot el contrari, val? Però hem de tenir molt present també l'altre. I a més, tu tens tota la raó que les segones pantalles estan creixent exponencialment, però és veritat que el pes de la televisió convencional o tradicional segueix sent molt important. Jo crec, per acabar, només el tema de reflexió que feia el Jaume ara, el sector audiovisual, diguem, és molt important i ha de ser molt important. I aquest és un dels reptes que volem fer amb aquest llibre blanc, i no és un repte fàcil, No és un repte fàcil perquè tot i tenir un gruix important, les ofertes que venen de fora, el Netflix, per posar el tema més clar, és un tema que, diguem, ha impactat molt i impactarà molt durament amb nosaltres i hem de veure com sabem reaccionar. Bé, jo agrair en el Jaume Giró la seva magnífica intervenció, tant pel que fa a la primera, diguem, ponència, com a les seves respostes. A tots vosaltres que ens hagueu volgut acompanyar, només acabar recordant que el 4 de desembre, si no estic mal fixat, si no algú m'hauria de corregir i no ho fan, per tant, em sembla que ho dic bé, el 4 de desembre comptarem amb l'Albert Om, que parlarà precisament de nous formats televisius en l'àmbit de les entrevistes. El tindreu de convidat aquí. El tindrem de convidat aquí, exactament. Moltes gràcies i us esperem.